i realment quan veig tot el món de gent que hi ha, és una cosa que realment m'emociona i dic, ostres tu, el somni que un dia vaig arribar a tenir s'està fent realitat i cada vegada més. Pas a pas, hem crescut, hem après, hem viscut el fracàs, però hem cregut en nosaltres. Pas a pas, ens hem fet costat, hem lluitat pel que crèiem i hem promès no canviar. Aixequem les nostres mans i cridem fort. Som 8 components, corredors, que gaudim de l'esport i el que volem fer és homenatjar aquelles persones que malauradament no poden córrer perquè estan en lluita amb el càncer o perquè l'han lluitat, l'han superat o no. I doncs això, els portem tatuats a la pell, és la nostra manera de reivindicar aquesta acció i de desitjar-los força i animar les famílies fent el que més els agrada, que és córrer. Hem trencat les barreres que no duien enlloc i no pararem fins poder fer la nostra, fins ser part de la història, deixant rastre en el camí. Aixequem les nostres mans i cridem fort, junts podem canviar-ho tot quan unim les forces. Som el motor d'aquesta... I estem aquí, venim de Porqueres, ens diem... Porqueres en marxa! En marxa. I fem el Lonca Trail per un repte, i el repte és poder ajudar i contribuir en el càncer. Flors mai no ens podran guanyar. Una cursa té una finalitat bona, crec que és una finalitat molt bona i la gent hi creu. Què més vols? És que ho tens tot.